Siguen tots benvinguts a la 37a edició del certamen coral Fira de Tots Sants, organitzat per l'Associació de Cor de Cambra Discantus i patrocinat per el molt il·lustre Ajuntament de Cocentaina, la Diputació d'Alacant i la Generalitat Valenciana. Agrair també la col·laboració de totes les empreses i institucions públiques. L'altre dia llegia una publicació que deia: si no estàs disposat a arriscar l'inusual, t'hauràs de conformar amb l'ordinari. I això és el que fa el certamen coral, arriscar en canvis i novetats en aquest nou cicle quadrinal que culminarà amb el 5è Premi Firacor al 2020. Hem canviat la modalitat de concurs d'agrupacions corals de solament veus mixtes, agrupacions corals amb veus mixtes i de veus iguals, l'edat mínima dels coralistes i noves opcions en les obres d'interpretar. I tot això per què? Per a vostès, per oferir-los diverses visions de la música coral i que puguen gaudir molt més d'ella. Encetem un nou període de col·laboració amb DECORO, Associació Espanyola de Directors de Cors. Amb dues entitats hem subscrit un conveni amb la finalitat de donar major difusió al cant coral. Es sembla poc arriscat el polèmic cartel d'aquesta edició? El cartel és obra de Jandro Revert, el que volem felicitar per aquest innovador disseny que, amb el joc de paraules "com canten", mostra unes sabatilles que, al igual que el certamen coral, ha recorregut un llarg trajecte, en el qual s'ha enriquit experiència i ha aconseguit el reconeixement per la llavor en pro de la música i per la difusió de la música coral escrita en valencià. Aquest any, en l'obra obligada Fira de Fires, per la qual volem felicitar els autors de la música i lletra José Vicente Asensi i José Miguel López, respectivament, ja són 17 les obres escrites en la nostra llengua, que editades amb el segell d'aquest certamen engrandeix la Fira de Tots Sants. El certamen coral no seria possible sense les entitats públiques que any darrere any donen suport per a la celebració d'aquest esdeveniment. En aquest sentit, agraïm a l'Ajuntament de Cocentaina, la Diputació d'Alacant, la Generalitat Valenciana i la seu universitària de Cocentaina de la Universitat d'Alacant pel seu patrocini. Com tampoc seria possible sense el suport de les empreses Doneu Collana Seguros, Testisol, Antecuir, Herbes del Molí Artemís, comerços i empreses de Cocentaina i comarca, gràcies pel vostre esforç. Coros participantes, enhorabuena por vuestras actuaciones. Os deseamos mucha suerte. Espero que hayáis sentido como vuestra casa. Esta ha sido nuestra intención. Por nuestra parte, deciros que ha sido todo un placer tenernos en nuestra fira. Volem felicitar a la companyia Creaciones Codo con Codo per la seva actuació. Gràcies a Amparo Oltra i a Javier i a Àngel Galán per acceptar la nostra invitació. Com no, agrair a tots cada un dels membres del jurat la seva labor professional. Gràcies a Ràdio Cocentaina, que ha fet possible que aquesta edició es pugui seguir un any més en directe per tot arreu. La pròxima setmana, en el canal de televisió TVA, retransmetrà el certamen. Agrair-los la seva col·laboració i al públic en general estiguen atents a la programació per poder tornar a gaudir. Felicitar a Rubén Cervera per la conducció de l'acte i per la seva bona disposició. Aquest certamen no seria possible sense el treball de la comissió organitzadora i el suport humà del Cor de Cambra Discantus. Gràcies per la vostra col·laboració. Benvolgut públic i seguidors, moltíssimes gràcies pel vostre suport i fidelitat. Espero que hagin gaudit i desitge que no es conformen amb l'ordinari i que seguisquen gaudint de més edicions d'aquest extraordinari
Certamen Coral Fira de Tossans. Bueno. Como cada año, pasados los días grandes de la feria y como colofón final, ponemos la mirada y el oído en el Certamen Coral Fira de Tossans. Una prestigiosa iniciativa cultural, pero también solidaria este año, en beneficio de Solc, que celebra su 37 edición. Son muchos los años que desde el Cor de Cambra Discantus se lleva la coordinación del certamen, con energía, con entusiasmo. Y por todo ello y por el magnífico resultado, enhorabuena, tanto al equipo saliente como al que este año ha cogido las riendas de este proyecto. Gracias por vuestro compromiso con la música y sobre todo con una cocentaina cultural. Del mismo modo, agradezco la colaboración de todas las entidades públicas y privadas, así como de los establecimientos y empresas que apoyan económicamente el certamen coral para poder mantenerlo vivo. Por descontado, gracias también al jurado y al público que esta noche abarrotáis el Centro Cultural del Preular. Espero que hayáis disfrutado tanto como yo. A las tres agrupaciones, el joven coro de la Orquesta Ciudad de Granada, Alaya Ensemble de Madrid y el coro juvenil de la Escuela Coral de Torrevieja, daros mi más sincera enhorabuena por el magnífico espectáculo coral que hoy nos habéis preparado. Gracias por hacernos disfrutar y que nuestra sonrisa y nuestro aplauso sea vuestro mejor premio. Con el buen sabor de boca que nos habéis dejado, me despido y reitero el apoyo incondicional del Ayuntamiento de Cocentaina a esta iniciativa musical que lleva el nombre de Fira de Tossans por muchos rincones de España. Bueno. Acta del escrutinio del premio del público del 37 Certamen Coral Fira de Tossans Cocentaina. Una vez efectuado el recuento de votos emitidos por el público asistente a este 37 Certamen Coral Fira de Tossans de Cocentaina, al objeto de otorgar el premio del público dotado con 600 €, se obtiene el siguiente resultado. Votos escrutados, 445 votos. Entidad ganadora del premio del público con un total de 201 votos. ¿Ah? Coro joven de la Orquesta Ciudad de Granada. Pepa Alba, presidenta de la Associació Cor de Cambra Discantus. Acta del 37 Certamen Coral Fira de Tossans Cocentaina. Una vez escuchados todos los coros participantes en este 37 Certamen Coral Fira de Tossans de Cocentaina y reunido el jurado calificador del mismo integrado por doña Ana Luisa Chova Rodríguez, don Eduardo Cifre Gallego, don José Herrero Cabrera, don José Vicente Asensi Seba y don Enrique Azurza Aramburu, actuando como secretario del mismo, Josep Robert Sellés y Camps, acuerdan otorgar los premios establecidos en la base quinta de esta convocatoria a las siguientes entidades. Tercer premio, dotado con 1.200 € y trofeo, con un 67,89% de la puntuación global, coro juvenil de la Escuela Coral de Torrevieja. Segundo premio, dotado con 1.800 € y trofeo, con un 74,62% de la puntuación global. Tensión. A coro joven de la Orquesta Ciudad de Granada. Primer premio, dotado con 3.000 € y trofeo y además
coro que participará en el 5º Premio Firacor 2020, con un 77,22% de la puntuación global, a coro femenino Alaya Ensemble de Madrid. Guanyador que si vol baixar així a l'escenari, arribaran un fort aplaudiment de tot el públic. Anem a gaudir-la, anem a sentir-la.